Som-hi? Som-hi. Què Va. tal? Ui, després de la careta, que hi ha hagut una careta d'entrada i això. Molt guapa. Està tot Bé, guapa. com podeu comprovar, aquesta setmana benvinguts a la Penya Helvètica, un capítol més. Hola, Hola, què tal, nois? Hola, hola. Bones. Oli. Òscar, avui hem canviat una mica de posició. Òscar, què tal? Alberto? Oi? Molt bé. Hola, Maria Àngels. Hola. Ara el presentarem. Miquel, Hola, què tal? Dani. Bona tarda, I, nit, matí. No se sap. Que sí. Mai se sap. Mai se sap aquí. Amb aquesta llum mai se sap. I Alberto Palacios a les càmeres. Doncs, com us deia abans, avui tenim una convidada molt especial. Vinguda de Barcelona. Sí, senyor. Maria Àngels Fortea, benvinguda. És doctora en disseny per la Universitat de Barcelona i llicenciada en Publicitat i Relacions Públiques per la UAB. Professora i investigadora a BAU, on coordina el màster universitari en recerca i experimentació en disseny. Forma part del grup Grèdits, que ara ens explicaràs què és. Sí, ara explicaré. I impulsa Ediciones BAU. Especialista en història del disseny gràfic, ha centrat la seva recerca en la cultura visual dels anys 60 i 70 i en la mirada pop del disseny català. Defensa la memòria del disseny i treballa sobretot per donar visibilitat al paper de les dones en aquest àmbit. Benvinguda. Exacte. Un aplaudiment, sisplau. Poca cosa, eh? Benvinguda. Poca cosa. Mare Déu-n'hi-do, meva. Déu-n'hi-do. Bueno, hi ha alguna cosa que ara ja no soc. Ah, Hauríem de Actualitzar. matisar. Actualitzem? Sí, Endavant. doncs què actualitzem. no ets? Ara ja no coordino. Ara mateix, perquè tot canvia molt ràpid, ja no coordino el màster universitari. Mira que era llarg el nom. Sí, he estat a punt de tallar T'anava a perquè preguntar. feia coses. No Ostres. passa res. No passa res. Però coordino, aquesta també és bona, el Departament de Contextes Culturals. Contextes culturals. Sí, que ve a ser com l'àrea de cultura, però clar, dir Departament de Cultura semblaria molt la gent, no? I Sí. llavors vam dir contextos culturals. Una pregunta, quants anys vas estar coordinant el màster? El màster van ser entre 4 i 5 anys. Déu-n'hi-do. I vas Sí. deixar-ho quan? Pues jo diria que ara fa 3 anys. 3 anys. Sí. Que una de les coses que et volia preguntar, entre altres coses, no, és que em sorprèn perquè la teva tesi parla del pop català i dels Sí. anys 60-70, Sí, però al mateix temps has estat 3 o 4 anys a l'avantguarda, perquè has estat a l'avantguarda, perquè aquí el màster té una pinta de, sí. no, de treballar les últimes tendències, últimes tècniques... A veure, bàsicament era tot un repte, no? Perquè és molta recerca, però sobretot portada a la pràctica. No és tant d'innovació, sinó té una mirada molt social. O sigui, aquí sí que és cert que jo vaig fer un salt a lo que seria el disseny social, que fins a aquell moment estava més especialitzada en tot el que era el disseny gràfic o la història del disseny gràfic, i quan m'ho van proposar, sí que primer em vaig quedar parada, no sabia com sortiria, però tota la part aquesta del disseny que transforma, el disseny social, pues, la veritat és que em va agradar molt i crec que van sortir coses molt interessants. Has exercit mai de dissenyadora? A veure, he fet algunes coses de dissenyadora. Vale? Quan vaig acabar la carrera de publicitat, en realitat el que vaig veure que la publicitat no m'agradava en absolut, vale? I que el que m'agradava... Els anuncis, vols dir, de la tele? Sí, bueno, en En principi, en general. El món de la publicitat no m'agradava. En aquella època, però era potent en aquella època, Bueno, entenc. sí, era potent, però Bueno. tu acabaves la carrera i l'únic treball que trobaves era d'executiu de cuentas. O sigui, fer de comercial. Ja. Llavors allò sí que... llavors el que et demanaven era si tu volies fer disseny gràfic o la part més artística, era haver estudiat o disseny gràfic o belles arts. I clar, llavors vaig dir, pues estudiarem disseny gràfic. Llavors vaig estudiar primer a IDEP, un màster, i després una escola que es deia Centro de la Imagen. És que fa molts anys de tot això. Bueno, no, Vale? no tant. I quan vaig acabar, dic, pues ara trobaré feina de dissenyadora. Em demanaven els ordinadors. Vaya por Dios, el Macintosh, i jo què és eso? Ostres. I llavors vaig estudiar a l'Escola del Gremi d'Arts Gràfiques, que l'Alberto coneix molt bé, ja tot el que era l'autoedició i tal. I a partir d'aquí ja em van començar a sortir feines, sobretot disseny de publicacions i les classes, la docència. Sí? T'agrada Sí. molt? Jo la docència, jo crec que sóc bona com a docent, ho reconec. Més que no com a dissenyadora, crec que seria molt del montón. Per això ja n'hi ha molta gent. Sí, perquè pel que veig tens algun problema a estudiar, a seguir estudiant i seguir Sí, sí. estudiant, i fins que li vas donar la volta i vas dir, pues ara me pongo yo de profe, no? Sí. No, i que, com a profe... On vas començar? La primera... Pues, abans de començar l'escola del Gremi em van oferir una associació que eren
Dones Joves de Catalunya, que és com la branca femenina de les joventuts socialistes, tenien un curs ocupacional que els havien rebut i necessitaven algú que fes un professor, no? O professora. M'ho van oferir, jo ja havia fet el curs a IDEP i al Centro de la Imagen i vaig dir, vale, me atrevo. Va sortir bé, em va agradar, i llavors quan vaig estudiar a l'escola del gremi, una professora que ja no podia donar tantes classes també em va oferir donar classes en allà i a partir d'aquí. Però vocació tens A mi m'agrada molt, sí. La veritat és Dono que fe, m'agrada, que és molt bona professora. Clar, parlarem... Aquí es pot corroborar, ho poden corroborar. Sí. Perquè parlem de les vostres relacions personals, mestre-alumne, no? Tu, Alberto, vas conèixer a Maria Àngels? Sí, la vaig tenir de professora a IDEP. Sí. O sigui, va ser un plaer. De fet, Ah, IDEP. a IDEP A IDEP. ho parlàvem amb el Dani ara. Ostres, jo estava a IDEP i no recordo... No. És Sí, que- perquè ell anava un curs per sota nostre. Dos curs per sobre. Veies campana. Dos eren? Jo crec que Dos. dos. O sigui, ell anava un Ell per un, sobre meu, tu dos per sí, sota, ja sí, pot ser. Sí. Ostres. I igual va haver-hi el És canvi. que quan jo vaig entrar, vosaltres acabàveu. Sí, ja Sí, pot ser. Era l'últim any. curs Val, d'ell, val, sí, val. que va ser cap al 2000, més o menys. Sí, el 2000, just. Sí, Jo vaig sí. estar del 96 al Va ser el 2000. va ser el Sí, 2000. aquell, sí. Sí, sí. Sí, perdona, Maria Àngels, pots Sí. apropar-te una mica al micro? Ah, És que vale, saps què vale. passa? Sí, ara ja pots... Vale. Gràcies, Pues ja disculpa. està, sí. No, no, Pues va ser perfecte. cap al 2000, que Un any, ens vam va ser conèixer. un any de... Van coincidir un any. Sí, vam coincidir un any, jo vaig estar a IDEP, crec que va ser 3 o 4 anys. O sigui, primer allà a Ronda, Correcte. després Hosti, vam vas estar a anar... Ronda? Hola, doncs Sí. no... Clar, el no. Sí, sí. Sí. Nosaltres vam fer-ho tot allà. Sí, No, Jo jo no crec que havia vaig estat marxar a el l'altre. 99. Tot allà. clar, Quin jo vaig entrar al desastre. 2000. Llavors, però el 2000 a Ronda, després vam anar a Diagonal, perquè van Correcte, deixar que el estava allà local. Foto i Moda, Vam crec. anar a Diagonal, vam anar a la Gran Via, A Gran vam Via. tenir que tornar a Diagonal. Ah, sí? Sí, I ara on està l'IDEP? bueno, sí. No, Està i Gran a Via, Gran Via. està Gran Via. Sí, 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 continua sí. allà. Sí, bueno, i vaig estar això, van ser 3 o 4 anys. I què donaves? Llavors jo donava Illustrator, Anda! Quad... Ah, era pràctic, no era teòric de- Sí, sí. No, això Ordinadors. Això és la meva segona Ostres! etapa. I Freehand? Freehand Sí, ensenyar? no, és que jo era Illustrator. Des del principi? El senyor Quan Freehand tothom és era este. Freehand. Sí. Sí. És que... Nosaltres també érem Vision- ens va costar visionària, molt el eh? canvi. No, no, Visionària. Jo vaig Molt bé, molt començar bé. amb l'altra relació amb Illustrator. ella que jo tenia és que quan jo vaig acabar IDEP em va sorgir l'opció de començar a donar classes al Gremi d'Indústries Gràfiques, cursos ocupacionals, de Foncem, etc. Sí. Amb 24 anyets. I havia de donar un curs de freehand. I clar, era de, hòstia, què dono? Com s'ensenya? I vaig parlar amb ella, que ella tenia un programa fet d'Illustrator, crec que era, i jo el vaig adaptar a freehand, i jo vaig començar a donar classes de freehand, gràcies al programa que em va passar aquesta senyoreta, i no fa gaire, per les classes que estic donant ara també, l'he tornat a contactar perquè m'ajudi a preparar continguts a nivell d'història del disseny, perquè, bueno, jo ho parlàvem abans amb el Dani, ets l'única professora o professor que he tingut amb la qual m'he anat a compartir espais personals, d'anar a aprendre alguna cosa fora de classe, anys després, continuem mantenint la relació. No ho he fet a ningú més, excepte, bueno, Jesús del Hoyo, Sí, sí. però, o sigui, la relació que tinc amb tu no l'he tingut amb cap persona de professorat. És que n'hi ha amb mi. No, correcte, correcte. A tu no t'ho puc preguntar. No. No, per això, i guai, molts anys després, continuem d'una manera o d'una altra. Sí, sí. I... Hòstia, era divertit ensenyar. És que trobo que és molt difícil ensenyar un programa. I més a Illustrator d'aquella època, que no és el d'ara. Era... Les primeres classes van ser d'Illustrator. Sí? Sí, sí, sí. I com va ser Però la és que- primera? La primera la recorda de dir, vinga, va, 50 xavals... No, 50 no, però A veure, 20... és que aquí la història també ve perquè el meu primer Mac, que encara el tinc i encara funciona, era el S que treu el Steve Jobs i... Sí, vale, sí. era aquell. Amb aquell vaig maquetar guies de viatges, jo què sé. Uau. No sé el I que vaig movies arribar. fotos amb allò? Sí, sí. Movies fotos i sí. la memòria que devia ser Sí, 64 cas. vamos, és que a part havia d'anar amb disquets, Amb els tips, la no? pantalla Sí, en sí. blanc i negre... Momento boomer, venga, sí. niños, ara saltan los Sí, sí. rombos. No, sí, estem a la mateixa I època. després, quan portava alguna cosa a impremta, havia de tallar el document amb diferents disquets. Clar, i l'ordre, no? Perquè... Sí, sí. I després hi havia un programa que te'ls muntava, no? Uau. Sí. Llavors, sí, aquell ordinador,
el vaig comprar a través de... Quan es van fer les Olimpiades, després tot el material que tenien el van vendre a la gent que treballaven allà o coneguts, no? I jo tenia una amiga que treballava i va dir, voleu un material? I jo, ostres, jo sí, jo vull un ordinador. Vale. Però em va costar baratíssim. El Mac? Sí, Ostres, baratíssim. els tenien allà com... Tirat. Bueno, clar, perquè ells treballaven amb aquest material i després se'l volien treure de sobre. Hola. Clar, t'estic parlant que un SM el vaig comprar al 93. 92. 93, quan van acabar les Olimpiades. I no sé com va ser que vaig aconseguir l'Illustrator i va ser amb el programa que vaig començar. Llavors, aquí a l'escola del Gremi d'Indústries Gràfiques em van oferir donar classes d'Illustrator. Autodidacta total, al principi? Perquè clar, qui t'ensenyava tu? Em van ensenyar ja al Gremi i jo, la meva lògica de com has d'aprendre, doncs... Clar, no hi havia YouTube. Sí. No. Amigo! Però és que comparte i sígueme. Ni manuals, ni aquells llibres que sortien amb el disc, res, no hi havia res. Assaig, error i vinga, va. Jo tinc aquí uns quants llibres de Photoshop, de freehand, de com funcionaven, i és impossible. Sí. Però abans s'aprenia així, clar. Sí. I l'experiència va ser bona, no? Des del principi, ja, en cas que sigui un programa. I vas dir, aquí me quedo, la docència. Sí, durant un tiempo, donant classes de programes. I va ser abans o després del màster? O sigui, no del doctorat, perdona, clar, tu ets doctora. No, és que el doctorat va arribar quan ja estava farta de freehand. De tot això. Vaig dir, faré un any sabàtico. Olé. I l'any sabàtic, el que abans deies, estudiar, no? Què puc fer? I aquí sí que el nostre amic comú, el Jesús del Hoyo, em va dir, t'has de treure el doctorat. Si vols continuar donant classes, has de ser doctora, perquè és cap aquí, cap a on va la docència, sobretot, el que seria arreglada. I va ser llavors quan vaig descobrir la història del disseny, vaig dir, mira, deixo de banda els programes i ara em passo a la història. I què tal? La coneixies o vas aprofundir? Doncs només coneixia d'un llibre que em vaig comprar de l'Enric Satué, de la història del disseny gràfic, i m'agradava, i algun llibre que m'havia comprat un llibre del Neville Brody sense saber ni qui era ni res, i m'agradava. I ja en el doctorat vaig dir, esta és la mia. Sí? Sí. Perquè va del disseny català dels 60 i 70. Diguem, jo ara mateix, per exemple, dono classes de lo que seria la història del disseny gràfic, faig principalment segle XX i l'actualitat. El meu fort sí que és a partir dels anys 60 endavant. Català o mundial o... Mundial, més o menys. Vale? O sigui, sí que l'especialitat i la tesi és a Catalunya, que hi ha molt poca cosa escrita, estudiada, i hi ha molt poc. Però a nivell internacional. És interessant? O sigui, què trobes que... No, d'aquella època, què trobes que va ser el que et va atrapar? Doncs mira, per exemple, que tot era helvètica... Ui, ara aquí vull arbre. Comença malament. A veure si ho pots salvar. Tot era helvètica, estil suís, i que, clar, el pop va trencar amb tot allò. I a mi això... I va ser conscient... O sigui, clar, en aquella època, aquí, a Catalunya, amb aquella franquisme i tal, d'on sortien les idees o com venien? Qui va dir, anem a tirar per aquí? Aquí a Catalunya, als anys 60, comencen a canviar una miqueta les coses respecte de la resta d'Espanya. Sobretot, gràcies a... A veure, jo sempre dic que hi havia com... El centre neuràlgic del pop a Espanya estava al carrer Tusset. Carrer molt petitó, en comparació, però allà hi havia els professionals, els fotògrafs, publicistes, les models, els bars. Els pubs, és el que anava a dir, no? La nit, no? Aquesta, no? Sí, i llavors, clar, i la Goix Divin. La Goix Divin va ser molt important. Ells comencen a fer tot el contrari del que Franco hauria volgut, no? Però els hi deixaven fer, no? D'alguna manera? Enganyaven o no? No, de fet, encara eren bastant permissius. Tampoc no eren una gent, què diria jo, de sota de les Rambles, no. Estem parlant de... Sí, que trencaven una mica amb les normes, però eren gent de classe mitjanament bona, alta. Sí, no, la burgesia una mica. Sí, arquitectes, tot això, no? I
I també hi havia les discogràfiques. Jo crec que sobretot a vosaltres que us agrada la música, no? Les discogràfiques Edixa i Concentric van afavorir pues, tota aquesta entrada d'idees de fora. I aquí canvia, sí, aquí ja podem començar a parlar que entra el pop. Hi ha algun personatge destacat? No dic que facis una classe d'història, però... Per mi, l'Amèrica Sánchez. Ah, sí? Ostres. Sí. Aquest home l'he Que estudiat encara jo. que sigui argentí, va estar aquí a Barcelona des del 65, crec que va ser clau. Sí. Va imposar... Va ser el pioner i tothom el seguia o va anar per lliure? No, o sigui, d'aquella època, primer podríem parlar d'aquí de Catalunya, el Jordi Fornes, que sobretot pues, ja amb els discos d'Edixa, les portades dels discos, cremant les imatges i ja fa una innovació en quant al disseny i comença també a treballar amb la tipografia de manera diferent. Llavors treballaven molt amb la fòlio. No havia arribat encara a l'helvètica i treballant amb aquesta. I també a les portades de discos fa una mica la mateixa història. No? Ell comença aquí a innovar. I després, entre, et diria, l'Amèrica Sánchez i l'Enric Satué també, són els dos pues, que Tiren del carro. fan... El Satué era molt tot el que feia els Puspin Studio amb el Milton Glaser i tal, ell ho porten aquí. I ben fet, no? Imagino. Sí. Una còpia barata de... Vale. No, i a més que l'adapta, hi ha una cosa molt interessant que l'adapta aquí a Catalunya perquè agafa les característiques del noucentisme, vale? O sigui, molt català i l'adapta a l'època, als finals dels 60-70 i amb la manera de fer dels americans. I ho peten? O sigui, aquesta frase de dir, hosti, triomfen o ells... Ha sigut amb la història, amb el temps que hagis dit, hosti... Ells, diguem que durant l'època comencen a ser conegut, però el primer Premi Nacional de Disseny va ser el Satué. Ostres. El 87 crec que va ser, i després l'Amèrica Sánchez també. Dos estils totalment diferents, també, però que sí que són els que porten aquesta modernitat ja amb el que seria el pop. Ojo, nois, apunteu noms de la masterclass aquí. Paper i boli, Tio. Paper i boli tota l'estona. Aquesta és gratis, Aquest capítol és per escoltar-lo. Espera, que Podríem estar tomando 8 hores, apuntes. Pausa, que vaig apuntar. ChatGPT, haz el resumen de nombres. I d'aquella època tan fantàstica, Sí. respecte a l'actual, no sé Sí. si està... Què creus que hem perdut i hem guanyat? Parlo inclusiu, però no sé si el Estàs disseny... fent preguntes boníssimes, Això David. ja... No, en sèrio, està superpreparat. Però això ja... Molt bé. Qui ho diria? Gràcies, Miquel. No, de veritat. Guinyo, guinyo. Jo hi ha una cosa que sempre, quan parlo amb els meus estudiants, els dic que en èpoques en què tot ha estat com més difícil, més complicat, perquè no hi havia mitjans, doncs la imaginació és el poder, no? O sigui, sé que l'Amèrica Sánchez té una sèrie que utilitza doncs, els embotits. Vale? A ell li agradava molt la mortadela i la seva identitat és una enganxina d'un tall de mortadela. Sí? Però després... És veritat, és Sí. Després fa una exposició on tots són talls de diferents embotits que el que feia era baixar a la fotocopisteria, vale? Feia fotocòpies a color I anem flipant. i després, clar, amb els paquets allà, i després les ampliava. Vale? I allò semblava pues, Saturn, jo què sé, textures. Feia textures. una cosa increïble. Ostres. Per això que és una mica la imaginació del moment, no? No tens mitjans, no. I crec que allò era molt important. No dic perquè ara també fan coses estupendes. No? Sí, però no hi havia avui hi ha molta més sobreexposició a qualsevol cosa que no passava abans. O anaves a la biblioteca, o sorties al carrer, o no hi havia més. No, clar. I ja no es fa això, ja no es fa anar a fotocopiar un Home, embotit. jo Ara tinc tot és GPT i Jo tinc una copisteria aquí, però molt com fred. a mi em ve un tio amb una mortadela a fer una fotocòpia i li dic... Trucar als Mossos. Trucar als Mossos el primer. Policia, sobre el disseny, la cultura i pedagogia, com ho has plantejat? És a dir, ho planteges com una corrent artística, una feina, saps? No sé si l'expliques com... No sé si m'estem la pregunta, És a dir, com si estudiem arquitectura, pintura, tal, el disseny s'entén com un art més o com una
un ofici més? Com és... A veure. El típic que no som artistes, però Sí. té propis moviments propis. Sí, Llavors... o sigui, el que tinc claríssim és que una cosa és l'art i una altra cosa és el Sí, això disseny, també. Vale? Això sí que... I llavors jo quan l'explico sempre faig aquella referència de quan vosaltres o ja sou quasi bé dissenyadors professionals, tenir en compte la professió, vale? Perquè, clar, aquí després hi ha tots els condicionants que vosaltres sabeu millor que jo, amb els clients, no? Què és el que et demanen, els pressupostos, què és el que et permeten, no? O sigui, hi ha uns condicionants que això no ho pots oblidar. Vale? I llavors sempre a l'hora d'explicar el que a mi m'agrada és que entenguin que conèixer els referents els hi va bé perquè a vegades pensen que són molt creatius I ja s'ho he inventat tot. i tu has dit, bueno, és que això fa 50 anys ja ho feia. Vale. Clar. No, però que necessiten tenir aquells referents per ser encara millors o anar un pas més endavant. Això t'anava a preguntar. Mira, una pregunta és aquesta, que quin paper de història del disseny en els dissenyadors actuals és això, no? Que Sí, no sí. es pensin que ja està inventat. És com la música, qualsevol Clar. altra disciplina, que tu et penses que ets Sí. i al segle XX, l'any 1920 ja estaven fets. Sí, sí. I com s'ho prenen ells, perdona? No, o sigui, clar, quan tu comences a parlar de segons quin dissenyador dius, bueno, ara nos vamos a finales del siglo XIX. Ja posen la cara com... Ja, ui, No? això no m'interessa. Has de fer alguna cosa perquè entenguin la connexió amb l'actualitat. Aquest matí ho estàvem parlant amb un company a la feina, no? Per exemple, jo quan explico l'Art Deco, un videoclip que sempre poso és el de la Madonna, de Vogue. Ah, Vogue. Val? Per què? Que ja és vells per ells. Sí, però Clar, clar, bueno, no, ja tu entenc. poses el videoclip, el poses a tope amb el projector i tal, i jo els hi vaig dient, mireu això, mireu allò i tal, i llavors ho entenen, no? Dic, és que el director artístic del videoclip s'ha documentat i ha mirat els referents, no? Des de la decoració, l'ambientació, però també surten allà unes fotografies que són dels grans fotògrafs que sortien a Vogue, no? En els números dels anys 30. Surten obres de Tamara Lèmpica, vull dir que hi ha tants referents que llavors ho entenen. Ho tens que portar a l'actualitat. O dieu, jo què sé, veieu això, actualment tal. Llavors, ostres, és veritat, sí. Has atrapat Els alguna interessa, no? Els interessa. Quadra, veuen que... Entra molt millor Ja, si està tu clar. baixes, perquè si no sembla que, bueno, o la comparativa, no? Aquesta setmana m'ha tocat explicar l'Helvètica. Hombre, Sí. i què en Quina saps? casualitat, Pots fer un resum? Marrameu. I clar, i l'estil suís, no? I els hi vaig dir, dic, després de parlar de l'escola del cartell polac o dels francesos, no? Cassandre, i tu els hi poses dos cartells, no? Havia posat un del Miller Brockman d'un festival de música i un d'un polac, que té un nom difícil, Tomaszewski, vale? Lewandowski. Clar, tu compares... Són paral·lelismes, Tu compares, no tenen res a veure, però si dius, vale, quin d'aquests dos cartells s'ha mantingut millor en el temps? Miller Brockman, Clar. el suís, el que ells diuen és minimal. Aguanta. I em fa molta gràcia, és minimal. Jo dic, és suís. Vale. Bueno, però manté molt bé el temps. Els altres sempre diuen, és vintage. Bueno, doncs és vintage. Sí, la i és diferència. cert, és cert. I per què creus que és això? És veritat? Bueno, és que el moviment, o sigui, el que és el disseny modern és el que fa, és no caure en les tendències del moment. O sigui, el pop és molt de l'època. Tu veus cartells del Milton Glaser, estupendos, però es nota molt que és l'època dels hippies. Ho identifiques molt, clar. Sí, Veritat. i els suïssos el que no volien era que el dissenyador deixés la seva empremta, sinó volien informar. Llavors, clar, hi ha aquesta Neutres, distància. que siguin neutres. Però és Sí, això són expressa- així. sí, això és són- Sí, totalment, totalment. És a dir, que el disseny d'avui en dia, que és més sintètic i més minimalista, com diuen els teus Sí, sí. alumnes, està perdent essència, o sigui, no té un caràcter, no recordaran el disseny d'avui en dia No, perquè l'estem depurant massa, potser. no, jo crec que es mantindrà més en el temps, vale? Encara que a lo millor ara
pugui passar més desapercebut que no un que sigui molt de les tendències que direm. Vale. Bueno, això és el que es portava als anys 20 de tal. No serà tan específic d'una època, però també acabarà... Exacte. Igual ho veus als Exacte. festivals, Clar. que veus que porten a l'estudi de torn un any o que guanya tots els premis d'allò que es van a presenta tot i, arreu i després desapareix. acaben, clar. No? Llavors és una miqueta el mateix Sí, senyor, paral·lelisme. és això. I en canvi És jo, això. a mi no em truca ningú i encara estic aquí 20 anys després. Bueno, està bé. No, està bé, soy neutro també. Hi ha algun estil nou que s'esté creant, que tingui nom, que diu, hòstia, que hi ha l'estil racó... Jo ara mateix, diguem, el que seria més com que tinc aquesta mirada més històrica, ha de passar un temps per dir això era tal, tal i tal. Ja. Més que en l'actualitat, que... I sí se li que és posarà cert un nom, que- d'aquí un temps se li posarà un nom a aquell moviment. Sí, i no sé, que necessito pair una mica segons quines coses. En el moment, a lo millor, em semblen, bueno, o molt excèntriques o tal, o tinc que anar veient una mica les tendències com van o què és el que s'està fent, però sí que reconeixes quan, ostres, que bé que treballa la tipografia, que bé, quin impacte que té, com està això... Però no hi ha un moviment que es diu... Jo mateix, Una tendència, o sigui, sí. jo ara no t'ho sabria dir. Sí que hem passat aquella època del feísmo, ¿vale? Sí. Bé, pues, ara amb el temps i durant l'època que deies uf, com em costa això, tal qual, no? I ara diríem això, feísmo, o l'època de molt barroco, o un neodadaismo, coses així, però necessito com una mirada ja, una miqueta de distància. Jo, o sigui, ara li podeu preguntar a un altre i us dirà sí, que el que es porta ara és tal. Però et volia preguntar, com a formadora, com prepares o com estàs veient els canvis tan ràpids que van del disseny i com absorbeixen això els alumnes i com tu et prepares per ensenyar? No sé si saps? O sigui, és que avui no sé si m'estic explicant. Són diverses preguntes en una. Sí, com a formadora, els temps tan ràpids que van, com ho adaptes tu i com s'adapten ells? Les generacions d'ara són molt diferents de quan vaig començar a donar classes. I ara ja parlo de quan vaig començar amb les classes d'història del disseny. Per exemple, jo em podia passar 2 hores parlant i projectant imatges i tal, i ells escoltant-me i fins i tot tenia un grup divendres a la tarda, Divendres a la tarda. història del disseny. Uau. És durillo, no? I els tenien allà, acabava la classe i aplaudien. Hombre. Vull dir, i ara, cada vegada he d'explicar amb menys estona, vale? Ho comprimeixo molt i amb molt de ritme, perquè si no... Fas shorts TikTok, directament, sí? com en TikTok. Clar. És el nou anar llenguatge. movent-me molt i Descàrregues anar donant elèctriques. Perquè perquè es distreuen, o sigui, tu notes això. No és que es distreguin, és que no poden mantenir l'atenció tant de temps. I, bueno, i també que quan nosaltres fèiem classe, quan estudiàvem a IDEP, no teníem ordinadors. Ara, que jo també soc professor, els alumnes tenen davant entre el profe i l'alumne hi ha un Mac. I un mòbil. Hi ha un iMac, hi ha un pantalló. I un mòbil. Els mòbils es respecta bastant de guardar-los i tal, almenys en les meves classes. Llavors, clar, aquella pantalla distreu molt. I jo trobo a faltar, de vegades, sobretot en els moments en els que comencem algun projecte, jo els dic, apagueu els ordinadors, inclús els hem entregat unes llibretes i anem a dibuixar, anem a pensar, anem no sé, a buscar dintre nostre els nostres referents, el que hem estudiat tot, per a veure si tenim nosaltres una idea. No comencem a fer clic, a veure si trobo alguna cosa que m'agrada, si intentem crear, no? No intentem buscar una... Potser és això el que... I ho aconsegueixes? Jo crec que sí. Sí? Ah, vale. Jo crec que sí. Amb algun exercici sí. Hi ha exercicis que directament ja comencen a treballar amb l'ordinador perquè sigui, no? Però si han de crear alguna cosa de zero, jo prefereixo que ho pensin. Sí, clar. Potser és això la diferència més notable que hi ha. Sí, però també crec que és una qüestió això, de que mantenir l'atenció, o sigui, és la tendència aquella del paso ràpido, no? Llavors que estiguin. I llavors vas explicant, vas movent-te, vas dient què us sembla, què tal, plantejant
Però és igual. preguntes. Encara que tu diguis que no treus el mòbil està vibrant. Ja. I tu estàs allà i et vibra pendents. algo i ja estàs pensant què és. És a dir, no és que entris a un espai, en aquell espai, el que parlàvem abans, no? Vaig a dedicar una hora a fer això i desconnectes de tot. Clar, És però que encara que no el treguin, Clar, per però tant, tu com a alumne- deixo de pensar en el que em diuen, estic pensant en això. Quan retorno, m'he perdut. Fora. Però clar, tu com a alumne, si tu vas a una classe és perquè vols Està bé. aprendre, perquè vols aprendre o vols estar pendent. O sigui, tu hauries de ser suficientment... Depèn de quines classes adult t'entren per- dintre del programa i tu clar, t'agraden sí. més unes que unes altres, també el professorat fa molt, evidentment, però al final l'input d'algú que t'està picant, és com que algú t'està fent així mentre estàs estudiant, que encara que t'interessi Es molt, t'està distreuen, fent així clar. i és que... O la pantalla del costat, jo he moltes vegades, tu sabràs, quan el del teu costat està amb la pantalla, a mi m'ha passat gent, perquè es pensen que no es veus, comprant Sí. bitllets d'avió, buscant coses, i el que està al costat, en lloc de mirar-te Seguint a el tu, partit del Barça. perquè la pantalla va movent-se, va mirant Passat, no? i desconnecten, i això altera molt el ritme. Costa molt captar l'atenció i si a més el del costat tens algú que a mi em passa, jo veig que canvia alguna cosa i a mi em crea l'atenció. I dic, què feu com a No pots... profes? Seguiu o És que- intenteu acompanyar tots a la vegada? No. Jo ara mateix ja és la universitat, o sigui, ell Ja ho són ha dit grans. una mica també, no? Que se suposa que venen a estudiar algo que els interessa, no? I són prou adults Sí, per... sí que m'empipa pues, veure que potser estan en una altra cosa i tal, i la meva mirada cada vegada que va cap allà, però penso, no estaràs, ei, baixa, ei, no sé què, no pots, no pots. I la pregunta que ens fèiem, una de les preguntes que van dir quan perquè vingués tu a parlar, era el tema, si hi ha interès per la història del disseny amb la joventut d'avui? O com es disfressa perquè A interessi. veure, no, sí que hi ha Perquè interès. avui dia és el tema, bueno, si m'interessa ja busco, a internet o el que sigui, però... Pensa que, per exemple, aquesta assignatura és optativa, nosaltres, a BAU. Tant la del primer semestre com... O sigui, es diu Cultura de la Imatge, però és la d'història del disseny gràfic a l'itinerari, no? I és optativa. O sigui, poden escollir altres assignatures. I tinc els grups complerts. Ah, Molt bé. bueno. Bé, no està tot perdut. No? No, Estamos no. mal. No, i potser costa més d'entrar, i jo ho entenc el primer semestre perquè és la primera meitat del segle XX i ho veuen una miqueta més lluny i tal. Clar, el segon, a partir del 60, clar, és que també hi ha els referents més reconeguts d'ara i parles de la revolta estudiantil, de coses que veuen com més properes, no? I ja els hi agrada més Em sobta que sigui optativa. És optatiu. És que... Perquè són les arrels, al final... Sí, però mira, tercer i quart, que és l'especialitat, són optatives. Caram. És curiós. Sí, sí. Però estan Sí, sí. plenes, eh? Sí. Però és per la profe. No, jo crec que sí, no, home, alguna cosa de tenir, però si fos un rotllo l'assignatura. I com o sigui, com ho fas les classes? A part de divertir, o sigui, al final hi ha un examen, que jo estic penudíssim, fa 30 anys que no vaig a la classe. No, I no sé, examen... ja no hi ha examen. No, clar, no sé si... Examen no. O prenen apunts, no sé com funciona això ja ara. A veure, el meu sistema, o sigui, tenim l'aula virtual, cada assignatura té la seva aula. Això jo crec que avui Sí, a tot arreu fem el mateix, no? I en allà els hi penjo els PDFs. Són més senzills del que jo explico, llavors dic, bueno, teniu aquí, no cal que estigueu prenent apunts només d'aquelles coses que jo vaig explicant que no estan, i llavors t'estan escoltant i llavors anoten coses que no estan allà. I molta imatge, petit minipel·lícules, que dic jo, no? Que les fas tu. Per anar a vegades sí, Vale. passis de treballs. I llavors si els hi poso música que enganxi. O és que jo m'ho passo bé també preparant S'ha donat la això. volta, això, eh? O Ha sigui... canviat tot molt, eh? No, però ja et dic, ara explico una hora. Després ja començo amb dinàmiques, treballs de grup, val. que tinguin que fer ells la recerca, després presenten. Tenim un projecte que és sempre treballar les dones en el disseny i han de pensar maneres
per visibilitzar-les. O sigui, a part de fer la recerca, de quina manera les podem... o hi ha una publicació o un joc, o hi han sortit coses molt xules, també. Està bé. Sempre intento que ho baixin també una mica a la pràctica. Si no és tan teòric com vam pensar que era història del disseny, que abans era... Bueno, és que era història de l'art, en el seu moment, nosaltres. No, Sí, però hi és havia- igual. Jo també havia donat en plan més teòric només i també de fer exàmens, però ara mateix jo ja la idea aquesta de l'examen que s'ho tenen que memoritzar, Tampoc no sé si és necessari, no. És No. més absorbir, no? Sí. De dir, vale, Sí. ho estic entenent. Sí, i que llavors et diguin este no és aquell que vimos tal, igual, que puguin diferenciar, que puguin... Que Sí. Bueno, fantàstic. I llavors, en tots aquests anys que s'ha estat veient com evoluciona, creus que a la final hi haurà un moment que no hi farà falta professor? O sigui, no sé com dir-ho, de dir, si tot va tan ràpid, no hi haurà un moment de dir com parem això? Perquè si no, la teva funció al final... Tu has plantejat o a tu no et pillarà ja, no? No em pillarà. Vull dir que Ja, no... ja no em queden molts anys per No, jubilar-me. home, no, una profe... Tu vols jubilar-te? No és que vulgui, però tampoc no... Anirà a fer masterclasses i No et coses jubilis així. mai, sisplau. O sigui, la tendència no la veus en plan això és imparable, o sigui, no hi ha manera de ficar fre aquí, És més a nivell social, entenc. Jo, és que... ara que es parla tant de la IA, és cert, però jo crec que tot això ho hem de veure com una eina nova. Quan van aparèixer els ordinadors, Parlem de semblava la IA. que... Podem parlar de la IA? És que portem 2 capítols i jo sóc un hombre de les cavernes. Pues no obrim aquest melón. Oh. Vale? No, però és veritat el que cert. deies, és una eina més. Claro, quan van Sí. aparèixer els ordinadors, semblava que, no, como mi hijo tiene un ordenador y tiene una impresora, ya me hace un logotipo. Sí. Clar. Sí. Pues no. Pues el mateix. Sí. Tu creus que és el mateix? És que jo crec que és més... Jo crec que és més bèstia. És molt més bèstia. A veure, que sí que una és- eina. Però sí que és més el paral·lelisme bèstia. és aquest, sí. Sí, és més bèstia. Però també com puja el jovent ara de com controlen totes les eines digitals i tot, pues, Sí. aquell que estigui millor format li traurà més partit. És que és aquí. Correcte. Sí, sempre haurà d'haver-hi una persona Claro. que tingui el criteri per donar les ordres. Sí, no, Sí, jo també sí. ho veig així, Però crec que és més gran la revolució perquè afecta Sí, com sí. amb més àmbits i és com molt més accessible, molt més fàcil. Sí. Bueno. Estic d'acord, Sí, estic sí. d'acord. Estem obsessionats amb la novetat, de lo último de l'último, o no? Per això creus que és important el llegat del que tenim, d'on venim i això? O això com ho interpretes tu? O sigui, com ho veus amb els alumnes de dir estan emparrats a fer coses noves o no sé com dir-ho, Si com a estudiant, jo no me'n recordo com era com a estudiant, si volia revolucionar el món estèticament, de dir vull crear una cosa nova o no? O com està la temperatura? Mira, jo crec que... Bueno, no sé, això també depèn de cadascú com ho percep, no? Crec que abans del Covid hi havia més aquella cosa de... Sí, voler fer. tu creus que Sí, alguna cosa ha passat? més col·laboració i allò, i vinga, i... A veure, jo recordo a IDEP que teníem un grupillo en allà que, i vinga, vamos a ver, i tal, i com li podem treure més partit, i... Bueno, aquí també he tingut unes generacions boníssimes i que estan treballant i superbé i tal, però a partir de la Covid aquell voler estar col·laborant i tots junts, que és quan tan fresques seran allà, vinga, i mirem això i fem això i tal, hi ha hagut uns 2 o 3 anys que ho hem notat molt. Ara, un altre cop, Està comença que veus i que sobretot van experimentar molt als tallers i ho volen provar tot i... O sigui, crec també que són ratxes, però que la Covid va fer com un fre, va frenar molt. És una sensació que tinc, No, sí. Però coses tipus GRR que feien en el seu moment, un grup de gent. senyor. Jo me'n recordo que a IDEP, per exemple, Sí. indistintament d'allò, hi havia grups de persones que quedaven per muntar coses o per fer les mítiques performances en el seu moment, muntar exposicions, o sigui, dintre de la mateixa escola o de fer coses a fora. Jo sí que és cert que a mi, i clar, jo dono classe a gent que estudia fotografia i moltes vegades aquesta gent necessita fer coses i els hi manquen dissenyadors o dissenyadores i els hi explico. Teniu gent aquí al voltant vostre que tenen altres disciplines, de moda, o sigui, de tot.
Mireu de parlar amb ells i és que els hi costa moltes vegades relacionar-se, fins i tot el tipus nosaltres, que era una miqueta, no? Com que els de baix sempre mirem els de dalt de oh, que guais, no? El que fan, i els de baix, allà de dalt ni et miren, és una mica aquesta sensació de fins i tot jo de veure coses dintre de l'escola que poques vegades, a no ser que ho promogui el professorat, que surti de l'alumnat propi el dir, muntem una revista per fotocopiar-la de 4 xavos i la deixem aquí. Són com coses que trobes a faltar també, entenc que és això, ens tornem més individualistes, no tenim tant de temps per fer perquè tenim moltes més distraccions. I és una altra. No sé si dintre de Bau, que la meva pregunta també anava orientada a hi ha més postureo avui dia dintre de les escoles, perquè jo m'estic trobant que vas a... La majoria no són escoles de disseny, són universitats de disseny. I entres i és com entrar a Silicon Valley, a la seu de Google o coses així, i les veus i és espais molt macos per estudiar, però no sé fins a quin punt el nivell de continguts, de motivar la gent, etc, avui dia continua sent una miqueta a l'estil d'abans. No sé si tu això ho veus molta diferència o no. Jo he notat els anys posteriors, o sigui, si va ser el 20, doncs 21, 22, 23, que estava molt més mort del que era abans. Abans, doncs el que heu dit, les revistes aquestes, va sortir un col·lectiu que es deia Sense Sangs. Que guai. Sí, i fotocopiaven i ja es buscaven la vida. Van fer el primer número, una entrevista a Un Mundo Feliz i muntaven uns saraus allà per presentar la revista, que era xulíssim. He tingut unes noies que es deien el col·lectiu Amb Boles. I també feien uns muntatges i collages i no sé què. I fanzines i... Després de la Covid tot això per on? Ha desaparegut. I ara sí que estem tornant a notar que hi ha molta vida. Sí. I que molta vida, ho pot dir. O sigui, està a tope. La vida estudiant, Sí, la vida estudiant, que estan entre ells allà col·laborant i estan als tallers provant coses. Sí. I els cartells que posen de les festes, no? Hi havia un cartell aquesta setmana que vaig pensar, mira, s'han currat, no es veia bé el dia que es feia la festa, dic, no sé quin dia fan la festa, però se l'havien currat molt. No, allò que veus que torna a haver aquella vidilla que jo crec que la Covid ha fet molt de mal. Ostres. Potser s'ha passat molt al moviment més digital i no tan personal. Fer-ho tot molt més online, tot amb les xarxes i no tant de fer moviments personals, això d'anar puestos a deixar els folletos o tot el que fas. I la Covid, a més, t'ha fet que el tema... Abans ho parlàvem, el tema de la Covid, de quedar... Des de la Covid quedes menys amb la gent. Ja és com, ja quedarem si podem i no... I potser la gent ha passat, el jove ha passat més a fer-ho més digital. És que també hem de pensar, si ara tenen 18-20 anys, quants anys tenien a la Covid, no? Com els hi ha marcat l'adolescència. O sigui, és que... Celebrar els 18 anys tancat a casa. Ostres. M'ha deixat molt dur, A nivell social també, clar. No, això ho estem notant, Sí. Llavors hi ha gent que ha quedat com més marcada i es nota. I ara que, mica en mica s'ha anat recuperant. Jo per fer un canvi... No. Dispara. Una cosa ràpida. Una cosa bona de la Covid és que moltes reunions presencials ara es poden fer online. Sí. Una de les poques coses bones de la Covid. Sí, hem passat a l'altre extrem, Sí. Que ara gairebé ja presencials no hi ha. Sí, jo crec que híbrid és l'ideal, no? Però també segur que depèn de... Les que vulguis anar, dius, no, quedem en persona. I llavors jo vaig. Jo també. És que al final el tracte personal també és... Ja entenc que si estàs a una hora, però al final han passat d'un extrem a l'altre. Però jo una pregunta que et volia fer. Tenim el plaer que ens has portat aquí uns llibres de dissenyadores gràfiques. Llavors ens has dit, us porto això amb una tote bag xulíssima de Bau. Jo em quedo la tote bag. Molt bé, però et volia preguntar què és aquell llibre, perquè l'has portat i no n'hem parlat. És veritat. Ens pots explicar una mica què és, sisplau? Doncs això és el catàleg d'una exposició, però és un projecte d'investigació que vam iniciar va ser cap al 2018. Una de les coses que sí que vam detectar és que
la dona a la història del disseny gràfic, igual que en moltes històries, pues, no hi era, no? Quasi bé no hi havia dones. Jo mateixa, diguem, en els programes d'estudi, tu te planteges l'assignatura, pim-pam, vas posant, i dones poques Pati Núñez. apareixen. Jo vaig estudiar de Pati Núñez. Pati Núñez, Sí, bueno, és veritat. que estan aquí. Com La a única. única. Sí. I internacionals, pues la de sempre, la Paula Scher. Vale? La Pentagram és aquesta? Sí, i poca cosa més, no? I la creadora dels pictos de Mac, també les icones. Susan Sí, Kerr. la Susan Susan Kerr. Kerr. Ja està, són 3 o 4 Sí, i sí. s'acabó. Ja està, no? Total, que això la meva directora de tesi, que també era la directora de tesi de l'altra companya amb la que vam fer el projecte de recerca, de la Tere Martínez, sempre ens deia, és que us heu de posar a investigar sobre les dones dissenyadores, les d'aquí, que és que es perdrà la seva obra, el seu llegat i ningú en parla i tal. Des de quina època, perdona? Des dels 20, des dels 30? No. Doncs mira, diguem, la recerca aquesta serien, vam dir, per acotar, les primeres professionals del disseny gràfic a casa nostra. Volem dir, aquelles que ja van estudiar, vale? La primera generació sortiria d'Elisava, que va ser la primera escola, i després que van sortir entre Elisava i Eina. O sigui, estudien entre els anys 60 i els anys 70, i llavors s'incorporen a treballar com a dissenyadores, doncs això entre els 70 i els 80. Ostres. I total, que vam dir, ho hem de fer i ens vam posar. Va ser una recerca amb la que també vam comptar directament amb les mateixes dissenyadores. Estaven vives. Sí, no, però a part, dos d'elles, que ara us diré dos noms, Xeixa Rosa i Montmarçà, jo tampoc les coneixia, eren amigues de l'Anna Calvera, que era la nostra directora, i van dir, nosaltres també volem col·laborar, aportar. Bueno, ens vam posar a investigar, vam anar al Museu del Disseny, en allà el nostre xiringuito, no? Per dir-ho, era el bar del Museu del Disseny. Ens reuníem i a veure què has trobat, i quasi bé no trobàvem res. No. O sigui, però la intenció era fer això, un catàleg, o sigui, un catàleg... sí, la intenció era fer una recerca, vale? I a veure després aquesta recerca com la podíem donar a conèixer. Val. Vale? Vam començar a investigar, sí que van sortir molts noms, però no hi havia obres al Museu del Disseny, no estaven documentades, no hi havia les dades i tal. Bueno, i en paral·lel vam contactar un grup de recerca de la UBIC que tenien un projecte que era, estudiaven, investigaven sobre dones referents a Catalunya, però de qualsevol àmbit. És igual, esportistes, vale. Dones de teatre, il·lustradores. Llavors feien una exposició i el catàleg, i ens van dir, si voleu fer això, us oferim ja aquesta plataforma que ja tenim muntada, vale? I vam dir, vale. Van dir, però només poden ser 12 dones, vale? I vam dir, 12, vale, limitarem a 12, que al final són 13, més la directora de tesi són 14. Però vam seguir, vale? Primer de dir, vale, començarem a investigar les biografies i tal, però no trobàvem informació. De quina manera vam aconseguir més documentació? Les mateixes dissenyadores que ens estaven ajudant van dir, ei, que jo sé que la Toni Miseracs segur que col·labora, vale. Ei, que jo tal, ei, que... I vam començar com una cadena de contactes, que això, el mètode de recerca es diu una bola de nieve, perquè cada vegada es fa més gran i més gran, i entre totes van començar a escriure les seves biografies. Si hi havia alguna que no la trobaven, jo crec que el seu marit... Hi havia algunes que havien mort. En actiu, impossible. Hi havia algun actiu? Sí, hasta la Pati Núñez. Sí, clar. Sí. En actiu hi havia... però clar, ja eren d'una certa edat. I vam aconseguir aquestes 12-13, vale? I vam fer l'exposició, ha estat una exposició itinerant molt humil, perquè són roll-ups, sí. Més del que hi havia, suposo. Però on elles han col·laborat, hem anat a
fer presentacions, venien elles entusiasmades, la Toni Miseras, es que no nos han hecho caso, es que tal, es que... Clar, elles devien d'al·lucinar una mica, no? Bueno, clar, és que de la il·lusió, seguida no? una il·lusió Clar. i ens va agafar la Covid. Oh, Ostres. me cago en la leche. Sí, l'última activitat, l'última presentació que vam fer va ser a Bau, 2 dies abans del confinament, ¿vale? I al mes d'estar confinats, una de les dissenyadores, la Carme Vives, va morir de Covid. Oh, ho sento. O sigui, va ser allò que dius. Vaya dramón. És que un drama, No, clar, un clar. drama. I d'allò es va poder Drama. recuperar després, quan Sí, heu pogut... després sí, hem fet alguna exposició més i jo he continuat pues, fent... Bueno, he anat publicant articles, he anat a Portugal, a Lisboa, em van convidar pues, a fer una masterclass també d'això i una conversa al museu d'allà a Lisboa. A la Universitat de la Laguna ja ha estat ara a començaments d'octubre també, bueno, perquè ens anem coneixent aquelles investigadores que estem treballant sobre el tema. Hi hauria segona part? Creus que hi haurà segona part? Hauria d'haver, Sí. sí, ha d'haver. O sigui, aquesta seria... L'última és la Pati Núñez, perquè va néixer el 1959, vam posar com un topall, no, perquè és que si no, no sabíem com. Clar. Sí, sí. Que les del 60 doncs ja les deixàvem per més endavant, però jo crec que les de la dècada dels 60, una selecció d'aquí sortiria com per fer, o no sé si això o alguna cosa semblant. Que interessant. Alguna figura destacable de totes aquestes que has... Ja sé que totes són Sí, espectaculars, però és alguna que t'hagi sorprès És o... que totes... Totes. Hòstia, tinc moltes ganes de llegir-ho, eh? Sí, no, i a part és que, bueno, va ser un projecte tot de dones, perquè el bo és que sí, les biografies, elles te les enviaven ja, o revisaven, o te l'escrivien elles. Jo els hi deia, ens heu d'enviar fotografies, ¿vale? Això és molt divertit. De l'obra, o no? No, espera. Primer, una fotografia pues, que acompanya la... De biografia. Sí, no? Que aquesta és la composició de totes elles, el cartell que es va fer, no? Vale? Llavors, pues, ens havien d'enviar una fotografia seva. Després de les obres seleccionades, una aniria a pàgina sencera, 2 anirien a mitja pàgina, no? I després 4, pues, als quarts, no? Vale. Cadascuna va fer el que va voler. Vale. Clar, són dissenyadores. Sí, claro. El contrabriefing. Claro. Per dissenyar el catàleg i els roll-ups, pues jo vaig escollir les estudiants aquelles, les del col·lectiu En Boles. En boles, vale? molt bé. I elles, però clar, és que llavors nosaltres no podem dissenyar res, no sé què, perquè cadascuna, Ha fet el que ha volgut. a Pilar Belluendas va enviar tot com va voler, no sé quantes fotografies, no? Però bueno, després en el roll-up sí que van tenir marge les estudiants pues, per fer-ho. I després la impressió del catàleg, que no teníem pressupost, vaig pensar, bueno, jo he treballat molts anys a l'escola del gremi, vaig a dir, llavors... Sí, Està molt bé. el paper, la impressió, tot, Col·laboratiu, tot. ens ho van fer ells. Que Sí, bé. sí. Però està a la venda, entenc. No, es regala, aquest llibre. Es regala. Pues jo el És vendré, catàleg, Jo aquest tinc 4 i el que no vendré. m'enteré jo, Hòstia, quina idea més bona. Sí, o sigui, vam fer una tirada gran, de manera que si jo vaig a presentar-ho a algun puesto, el que sigui, pues els dono els catàlegs. És la millor manera, així, pues, perquè puguin conèixer... Sí. Però és que ara trobo que és necessari inclús per homes. O sigui, d'aquest tipus de catàlegs de les últimes generacions no n'hi ha. Vull dir, jo que estic fora de Ja. no? Igual no sé quin és Sí, però les mira, últimes figures. saps què passa? Que, clar, elles no han tingut la possibilitat No, evidentment, No. de les xarxes, de donar a conèixer, o el que deien, no? Quan hi havia los eventos, que sempre eren els homes, que si el fan, no sé què, sempre veies els mateixos. Sí, no, Agafes revistes. I elles moltíssimes vegades s'havien de quedar a casa cuidant també dels fills o el que fos, Sí. o no les convidaven a participar a les taules rodones, no? Llavors encara hi ha gent que diu no, és que no n'hi havia dissenyadores. Ostres. És això, que no hi havia o no es donaven a conèixer. O no, Clar, la Toni Miseras deia és que Barcelona estava plena de cartells que havia dissenyat jo. I encara avui en dia diuen el Toni, no, la Toni. Clar. Hòstia. I això com, clar,
que algú els li tregui de pols i digui, escolta'm, dona'm això i donem a Clar. conèixer això. Sí, sí. Estic interessant. Llavors, a veure, sisplau, una segona part. Ja sé que, clar, això ho Sí. feies a les Des d'aquí, hores des d'aquí. lliures. Bueno, que és està que donant com feina. que, Des com d'aquí que he de demanem fer... una segona No, part. és Si que... podem dic, ajudar amb el que sigui. Clar. Mecenes. Jo tinc impremta petitona, però podem fer alguna cosa. Mira, Clar. m'has donat una idea. No, sí, jo continuo fent recerca. O sigui, T'agrada paro. això? Sí, t'agrada anar fent... Recerca m'agrada molt. Vale. Sí. Pues, llavors Sí, no ho perdràs, La això. qüestió és No et pots jubilar combinar-ho. Com maestre. Bueno, igual si es jubila té més temps per poder fer recerca. Per Bueno, poder que però no, pagui perquè jubilació. llavors estarà tot el dia amb el gos i no, s'està mal. No, és broma, és broma. I jo crec que s'hauria de vendre, però per un tema de posar en valor el que hi ha aquí. I els beneficis, doncs, jo què sé, van un I ja no és fons... per un tema de guanyar calés per amb això, sinó per posar en valor que hi ha Sí, aquí clar. el treball i posar en valor el contingut. Vull Sí, dir, sí. per vendre per això, no per... Perquè a vegades dius, ostres, ho dones gratis perquè vols donar la informació, vols obrir els ulls amb això, però potser hi ha una segona part i jo ho pondré, aunque sigui 2 euros. O la DIPU. Jo parlaré amb la Vull dir, DIPU. però és un tema de posar en valor perquè aquí hi ha un... No fiquis institucions Ah, darrere. mira que no. Això queda molt No, maco, però veritat. l'Andrés, això ens ho deia l'Andrés Requena, que tu el coneixes Sí. bé, que va dir que la feina que no cobres, al final la gent no la valora. I quan té un preu, encara que sigui simbòlic, com a mínim, ja saben que té un preu i li donen un valor diferent. Però bueno, evidentment, la és iniciativa romàntica, és fantàstica. això. La idea és romàntica. Ah, guai. Crec que anirem acabant. Una última pregunta. No sé si algú té... Ens has d'explicar Gredits, no? Gredits. Bueno, Ah, és veritat. aquest projecte surt de Gredits. O sigui, Gredits és el grup de recerca, que vol dir Vale. Grup de Recerca en Disseny i Transformació Social. Aquest és el nom. Llavors, a part de ser profes, els que formem part de Gredits, ens dediquem a la recerca. El Jorge Marzo és un dels membres de... Hosti, el de veus? Gredits. El veus? I tant que el Hosti, veig. doncs no hi records. No Sí, se'n sí. recorda de mi, però jo me'n recordo Ja li moltíssim. diré, de ja. coses. Ja li diré, com a sí, sí. referents. Llavors, pues, això, aquest és un dels projectes i bueno, ahí... Molt bé. Com quedeu? Com establiu relacions? Hi ha un projecte pel mig i us ajunteu o us dividiu feines? A veure, Com funciona és que hem tingut diferents etapes, Ah, vale. no? Hi ha El Covid vegades la va fotre, segur. No, hi ha etapes pues, que surt un projecte conjunt que necessitem participar tots els membres, llavors tu has de mirar pues, quina és la teva expertesa, no? Pues, si jo sóc d'història del disseny, pues, aquella part la faré jo, pues, Ah, molt del bé. context, el que sigui. El Jorge és, pues, ara està molt amb tot el tema dels algoritmes i tal, però també té la seva part de, bueno, la imatge, el significat de la imatge, tot això, no? Llavors, cada membre va fent la seva recerca o quan arriba algun projecte conjunt, pues, ho fem conjuntament. Avengers, total, O sigui, sou el del disseny, està bé, molt bé. Doncs el que dèiem, per anar acabant, perquè si no podem estar aquí hores, però hauríem de tallar. Farem un segon capítol. Sí, jo crec que sí. Quan però tregui el perquè segon llibre... Jo tinc unes quantes preguntes per Jo fer. també. Tiraria, Home, doncs o sigui... tirem. No, però... Digue. Vinga, una última ronda. No, la primera era una mica veure com veus el futur de la professió del dissenyador. Vull dir, perquè això ho han fet també nosaltres per explicar una mica el que és la professió de dissenyador i una mica la gent jove que comença, dir, a veure quins problemes es pot trobar, solucions que podem nosaltres donar, i és com es veu ara el tema del professor del dissenyador, perquè ara és que no entrarem al tema de la IA i coses d'aquestes, es veu un fosc o és motivador encara a dia d'avui? Perquè nosaltres volem motivar a la gent que estudi disseny. Però A clar, vegades se'ns costa, No ser autònom, però el dissenyador sí. Ostres. A veure, la veritat és que ara hi ha molta oferta. No és tan sols els centres universitaris, escola... O sigui, hi ha molta oferta, però sí que és cert que surten de cada promoció un gran... O sigui, l'especialitat de disseny gràfic allà a Bau és la més nombrosa. I tenim una quota d'inserció laboral molt gran i de gent que es col·loca molt bé o que després fan la seva Quantes persones carrera surten graduades l'any? A veure, és que de gràfic... Orientatiu, que jo recordo que ho parlàvem quan nosaltres Pues- estudiàvem de l'any, no sé si en el seu moment, que deien 800 persones l'any, llena de... A veure, allà de gràfic que facin el TFG i, per tant,
jo crec que són uns 100. Ara, a lo millor t'ho estic... No, ja està. Però Per tenir una idea de totes les escoles són de disseny que hi ha el grup només més a Catalunya, nombrós, doncs imagina't. Sí, surt molta gent i que sempre entre nosaltres diem ostres, però hi haurà suficient mercat com perquè tots puguin, però tenim una bona inserció laboral, Que guai. Alguna pregunta més? Una molt ràpida que m'ha vingut al cap, no la tenia prevista, però volia saber la teva opinió. Sé que no és del tema gràfic, purament, però què penses de tot el fenomen Rosalia? Ara m'ha deixat. Perdona la pregunta, És el però Miquel. m'ha vingut al cap. Ara de màrqueting et refereixes? Sí, em refereixo a la part de màrqueting i cultura visual, del que deien de referents o de gent que està fent coses A veure, diferents. Rosalia... Breu, Tampoc no volia ficar-te en un... Sobretot amb el Malquerer i... Sí, amb tota la història que tenien darrere, no? Han treballat molt els referents, o sigui, perquè entenguin bé la importància dels referents en el món de l'art, del disseny i tal, un clar exemple és la Rosalia. Ara, tota l'expectativa aquesta a mi m'agafa una mica que trobo que és una mica massa. Sí, no? Però tinc un amic que està entusiasmat i és de la meva edat, vull dir que... Però és fan o és per l'expectativa del... És tot, no? A veure, però jo crec que pot ser compatible, que sigui molt bo el que està fent i que sigui una generalitat, però també que s'hagi sobreinflat tot molt, no? Jo crec, però que bueno, que per mi és massa, no? El disc nou, la imatge ha canviat, el disc nou que ha sortit avui. Sí. No l'he vist, no l'he vist. I la imatge que vol donar canvi radical. Tant musicalment com a imatge. Vull dir, és un altre rotllo. Al final és buscar... Sí, i que es parli... Parlar d'ella està parlant tothom. Gratuïtament. Veu I a tot malament, el món. Com deia Dalí, no? Sí, perquè ara ja s'estan ficant que si l'Escolania de Montserrat canta en castellà... La base barroca... No, és que... Però per mi és una mica massa. Ara, bueno... Gustos. S'estudiarà a les universitats. Sí, mira, segur que sortirà una tesi doctorat. Prefereixo que sigui d'ella que no de la Belén Esteban, també t'ho dic. Bueno, i també es pot parlar, Parlem de Belén Esteban. Parlem de Belén Esteban. Que va anar a la partida a la Sí, Rosalia, a listening party. Això és enveja segur que teniu de la Belén Esteban. Déu-n'hi-do. I una última cosa, t'atreveixes a donar consells o a la gent jove que està sortint? Què els hi diries? Per on enfocaries... No sé, jo Ets capaç de donar consells? Bueno. Sempre els dic que no deixin mai de formar-se. Jo als meus estudiants els dic sempre, us heu d'anar reciclant, perquè a més la vida dona moltes voltes. I tal com anem ara... Sí, i mira, jo he fet molts canvis Això. I encara penso, m'agradaria això, allò, no? Sí, encara ho penses? Sí. Oh, que guai. Ara penso, potser, ¿por qué no me he puesto a tener perros y nada? No, però que crec que és important no quedar-se estancat, allò de dir, en la zona de confort no. Mai. Llavors, formar-se. Quan més format, millors oportunitats tindran. Però també ho dius per gent com nosaltres, no? O ja estic o no bueno, no és que mai ho deies està. pels joves, no? Què els diries als joves? Pues llavors no som nosaltres, David. Bueno. És així de fàcil. Molt bona, gràcies, Miquel. Ja pots marxar. Hòstia, no tens raó, però és veritat, la formació... Bueno, és que hem tingut diferents capítols sobre això. Hem fet un capítol de com ens formem i com ens reciclem i com contínuament estem aprenent coses noves. Hacen coses. Sí, correcte. Doncs, nois, ha sigut un gran plaer. Abans de marxar, tenim un present per tu. El pots agafar? Sí? Ui. Un truc de màgia. Ara farem un truc de màgia. La xistera. És un detall, un petit detall, de part de la penya helvètica. Moltes gràcies. Espero que t'agradi. Jo ho he passat molt bé, Sí? Però ens hem quedat amb ganes de més, perquè... Ja farem un altre. Ara ja sé com arribar fins aquí. Sé que no hi ha problema. Tornaràs. Hombre, jo no la trencaré, com el Roncano. No, espero aquesta no, perquè aquesta és especial. Té alguna cosa especial? Sabien que t'agradaria. Espero que la disfrutis. És total. Ja que no tens una marca, aparentment, hem pensat què podem fer, és el seu gos. La Yoko. És femenina. Sí. Aquest matí me l'he portat a la feina. Sí, allà, a Bau Sopassa Bomba. Ah, sí? Tu la pots... És toc friendly? A vegades me la porto. Sí, estic en el despatx, a coordinació. Es porta bé. Bueno,
s'ho passa bomba. Fantàstic, Ella va sola... Ja s'ho coneix. Sí, Que bé. Sí, sí. Doncs fantàstic. M'encanta, moltes gràcies. No, home, no. A tu per venir i esperem una segona edició amb la Maria Àngels Fortea. Per favor. Una última cosa molt ràpida. He pensat també una altra cosa mentre estàvem al programa, que podíem dedicar-li el programa a la Maia Arrazola, que ens va deixar. sisplau. Si us sembla bé, m'ha vingut aquí al Fantàstic, cap. fantàstic. Sí, Molt bé, sí. Miquel. Moltes gràcies. Sí, Doncs un aplaudiment per ella. Un aplaudiment. I per I nosaltres. per nosaltres, i per la I Maria moltes Àngels. gràcies. Ens veiem a la propera. Que vagi molt bé.